llarga, però ja hi tornem a ser. Il·lusions renovades, objectius actualitzats i ambició per bandera. Lleida comença una nova temporada, la pilota torna a rodar al camp d'esports de la capital del Segrià. Des de darrere Lleida intenta superar la primera línia de pressió bona. La passada cap a la dreta, desdobla per fora, arriba a la línia de fons, 2 de blau dins de l'àrea rival, centrada boníssima, segon pas, salta, remata amb el cap, gol, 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 gol. Arranquem la definitiva, ara sí que sí. Abona. Més forts, més Lleida.